A la 1, a les 2 i a les 3, comencem. No. Hola nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana, a aquest, al nostre canal. Hola nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana, a aquest, al nostre canal. Hola nois i noies, benvinguts. Hola nois i noies. També hem d'estirar-la i donar-li una massa... Ai, merda. Fa molta calor. Molt bé nois i noies. A on estàs mirant, idiota? Si us agrada, doneu-li el dit. Recordeu que ajudeu a que... Calla, Cristina, i segueix. Comencem? Comencem. Comencem. Ui, queda molt raro, sí, Enric. Queda... És que la pantoja. Ai, mira. Anem a enterrar la sardina, que vaig de vídua. Torna a començar. Hola, nois i noia... Ui, el oeste. No, què dius? M'agrada. Ja m'he perdut. Ens veiem la propera setmana. He dit propera? He dit propera. Ens veiem la propera setmana. La propera, he dit propera. I quan ho tinguem ben barrejat, ho ja estem. Ho espolvorogem. Quan feu carambel. Carambel. Què és carambel? Algú sap què és carambel? Ja que ja tenim les nostres pastaganes. Que no dic res més, ho deixem aquí, ens bullem. Espero que us funcioni, no que us funcioni, no, que no és una màquina, és un puto vídeo. Com ha de funcionar? Fins al proper. Proper què? Propera, no? Però bueno, sí que... Però bueno, bueno. Doncs aquests em recorden d'aquests. No és que sigui un parapàssic típic de la... Típic. Què dius? Torno a repetir. Ai, mireu. Així que ja us dic, amb una miqueta de paciència. I cuidadín. La merda. I ara les agafarem. I aquí la tenim muntada. I aquí la... Ui, merda. Molt cuqui. Calla, què dius? No, calla. Tonteries, t'enrotlles com un... No, calla. Així que, Cristina, calla. No et queixis més. Així que nosaltres dedicarem tot aquest mes a fer... En sèrio? Ara l'ordinador... Calla. Han de fer un puto partit de futbol a les 3 o a les 4 de la tarda. Qui té ganes de jugar a futbol a aquesta hora amb la calda que fot? Quina tonteria, ho he exagerat. Com m'agrada exagerar, Com m'agrada exagerar. Tens més cuento. Apa. Comencem un altre cop, Ahí voy. Molt bé. Seré gilipolles. Espera't. Perquè clar, fa uns dies feia fred, però és que ara torna a fer calor. Em vols explicar? Així, vamos, no agafarem el Covid, no, agafarem les fiebres tifoides negres. Tan fred, era fred, calor, ara mullo, ara no mullo. Què és això? Prou, posem-nos d'acord. O plou o no plou, o fa calor o fa fred. Ja està, mitges tintes no. I si comença a fer fred, que faci fred ja fins al desembre, però no ara faig fred i ara faig calor. Què és això? La gent ja no sap com vestir-se. Jo no sé com vestir-me, ara mateix m'estic morint de calor. I a la que poso el ventilador em moro de fred. M'ha sortit un gall.
concentrat. No, no, poc a poc. Acabarem de gravar-ho algun dia. Potser sí, potser no. Espero que hagueu... Estic menjant el cabell. Oh, torno a començar. Catànies, no m'enrotllo més. Anem per fer. Oh, que cabell m'està fent passió. I espero que què? Maneig futbol? Oh! El mando. Se m'ha caído. I tenia ganes de provar a fer jo també el que feia. Podem donar-li més voltes, sisplau? No, no. El meu refredat. Ja. La primera. La segona. La tercera. Serà un pollo? És perquè ens ho ha encarregat l'estratosfera o com cony es digui? Crisis existencials. Tinc dubtes existencials. Merda, què ha passat? Oh, merda. No, que sucre, no! Ara el que farem serà deixar que refredi una miqueta perquè li donarem un bany amb almívar. No, amb almívar no. Espero que us funcioni, que us vagi molt bé per funcionar. No és una màquina, és un vídeo. Molt bé, nois i noies, i fins aquí la recepta... No, recepta no, otra vez. És un vídeo. Hi haurà molts més que puguin... No, la cosa no va així. Espero que us hagi... No, primer heu de fer. Espera't. No, primer has de preguntar si l'han fet. A mi em recorda moltíssim, no sé si heu anat alguna vegada a Decathlon. Decathlon no, perquè m'he equivocat, perquè Decathlon venen mobles, no venen pastes. ¿Qué coña estás dient? ¿Dónde miro? ¿Dónde miro? ¿Aquí? Allí. No, el veí taladrant. La meva vida és una merda. Haurà sentit? Bé, anem a aprofitar. Que a mi com que no... És que no. No acabo jo. No sé si algun cop heu anat a la botiga d'Ikea. A la botiga d'Ikea, no, a la botiga que està dins de la botiga d'Ikea. Perquè em diràs tu, per disfressar-te ja tens Carnestoltes, no? I per anar a buscar carmelos tenim Sant Madí. Així que... Pa què? Aquí a Maleït Halloween. La gràcia és disfressar-se, enjominada. Tens Carnestoltes per disfressar-te, que no ho entenc. Què farem avui? Doncs avui farem unes pastetes que ja no me'n recordo com es diuen. Ala! No calla, Cristina, no saps què estàs dient. No sé on mirar. ¿Dónde está la cámara? No veig, me deslumbro a mi misma. No volia començar així. No volia començar així. No? No volia dir això? No. Què és allò? Molt liat. No. Jo sí. Molt bé, no. Para. És que si no ho dic, rebento. Però un pastís, no. La festa aquesta del Halloween, les calaveres, les carbasses. Hola! Ai. Sento més la castanyada com una cosa més nostra, em representa més, parlo de bruixa, m'estic marejant una mica. Aquí a Catalunya portem tota la vida celebrant Halloween. No, m'estic tornant boja.
Halloween. Rara, sí. Espereu que trec això perquè m'estic marejant una mica. I benvinguts també a l'últim dia del mes de les castanyades. No, només hi ha una per any, només. Que se mueve! Espero que us hagi... Calla, Cristina, que... Mira que ets pesada, tio. Mira que ets pesada. I ja està. Ja hem fet tots els panellets, ja se m'ha oblidat. Faré burra. Inclús si heu provat a fer... M'ha travat la llengua. Només necessitem 3 coses. No, 4. Sí, 4. Gelatina, aigua, llet condensada... I te la dedico a tu. A tu. A la botiga que venen menjar a dins de la botiga de la botiga. Ala, brillando com una estrella. Se'n veu? Aquí hi ha la tranquil·litat de casa, el meu palau. Són rotllets així de canyella, doncs que tenen canyella. Com el nom ho diu, sí, que intel·ligent. Fent el préssec aquí, és cert. Estic fent el ridícul, em fa molta vergonyeta, espero que cap dels meus veïns m'hagi vist. Doncs espero que... Oh! Estic morint de calor. Que l'hagueu provat a fer... Trava la llengua. Vaig a baixar la persiana perquè els veïns crec que m'estan veient i em fa molta vergonyeta. Sí, espereu. Baixo la persiana i torno. I fins aquí la recepta d'avui, la de les 4... 4 què? Les 4 receptes... No, la recepta... Vídeo, una cosa és un vídeo, l'altra cosa és una recepta, Cristina, i no sé per què no ho entens. Espero que l'hagueu provat a fer sense que cosa... Com era això? Primer va ser la diada i ara... Què fas amb el dit? Me voy. Y vuelvo. ¿Emocionada? Una mica. Estem a Catalunya? Esto es Espanya o és Europa? He gravat? Aleshores, he estat pensant, jo, quan m'avorreixo penso, farem un pastís superbo. Me'l passo pel forro, el dir... Oh! Perdoneu, s'ha caigut. Rotlles de canyella. Molt bé, nois i noies, i fins aquí el vídeo d'avui. I bé, fins aquí hem arribat al final del vídeo. Així que què toca ara? Despedir-se. Fins la propera setmana. Adeu.